Els veïns del barri Fort Pienc, al districte de l'Eixample, podran gaudir d'un nou espai verd i de lleure a partir del mes de febrer. Es tracta de l'interior d'illa d'Anaïs Napoleó, de gairebé 1.400 metres quadrats, situat al carrer Marina, entre Casp i la Gran Via de les Corts Catalanes. Com si es tractés d'un pis de l'Eixample, s'han distribuït els serveis en diverses estances fictícies. En aquest sentit, les habitacions seran els tres espais de joc: el Sorral, el parc per a nens de 0 a 5 anys i el de nens de 6 a 12 anys. La cuina es convertirà en l'espai de descans, amb seients i taules. I la suposada terrassa del pis serà, en la pràctica, una zona per fer activitats a l'aire lliure. Al passadís d'accés al recinte, el rebedor fictici, s'instal·laran diversos plafons explicatius en memòria de la fotògrafa que dona nom a l'interior d'illa. No tenir tots els interiors d'illa similars ens ajuda a que la gent, a part del que té més a prop, doncs, pugui conèixer d'altres i que alhora doncs, hi hagi una identificació molt més directa dels veïns i veïnes, finalment els usuaris finals d'aquest espai, en el seu interior d'illa. És una visió molt més de proximitat. Amb aquest espai, l'Eixample disposarà d'un total de 47 interiors d'illa oberts a la ciutadania i dotats de les últimes tecnologies. El proper espai que s'inaugurarà serà el que està situat al carrer Còrsega, ben a prop de l'Hospital Clínic.